La denúncia contra Montse Venturós per no haver despenjat la senyera estelada del balcó de l'Ajuntament viurà un nou capítol aquesta primavera amb el judici a l'Audiència de Barcelona, que va reobrir el cas després que el març de l'any passat el jutjat de Berga dictés sobreseïment en considerar que penjar l'estelada del balcó no podia entendre's com un acte de campanya electoral ni era constitutiu de delicte de desobediència. La Fiscalia, a qui l'Audiència Provincial li va donar la raó en demanar la reobertura del cas, demana per l'alcaldessa de Berga una pena d'inhabilitació de 6 mesos i una multa de 540 euros. Segons la Fiscalia, la presència de l'estelada és una demostració d'una opció política vulnerant el principi de neutralitat de les institucions en jornades electorals. El judici es durà a terme aquesta primavera a Manresa. Si hi hagués condemna ferma contra Venturós, es veuria obligada a deixar el càrrec d'alcaldessa i no acabar el mandat, quan falta poc més d'un any per esgotar la legislatura. En cas d'inhabilitació, tampoc podria presentar-se novament a la llista en cas que la sentència arribi en el termini que tenen les candidatures per formalitzar-les. Montse Venturós ja va ser detinguda el novembre de l'any 2016 per negar-se a anar a declarar davant del jutge per aquesta mateixa denúncia.